Provant. Ep, 1, 2, 3, funciona. Perdoneu, disculpeu-me per les meues accions. Vos assegure que la meua intenció no era fer mal a ningú, sinó un homenatge al cinema mut, que tants bons moments ens ha donat a nosaltres i a les generacions anteriors. Ens ha fet riure, ens ha emocionat i ens ha fet compartir espases amb les nostres famílies. I el més important, ens ha ajudat a desconnectar dels problemes i entrar en la ficció del cinema. El cinema és cultura. Gràcies per la vostra paciència. Jo sóc una dona que ha hagut de vestir-me com un home sols per a poder actuar en una pel·lícula i poder ser més que una dona de sa casa que es passa el dia fent les faenes domèstiques. I no em pareix normal haver d'amagar la meua sexualitat per a tindre un paper digne en una pel·lícula. Jo sóc Alice Guy i vaig dirigir i protagonitzar, en l'època de Lumière i de Georges Méliès, més de 1000 pel·lícules. En aquella època vaig ser molt reconeguda, però posteriorment es van oblidar de mi, com si no haguera fet res, i ni apareixia als llibres de la història del cine. Jo sóc Mary Shelley. Vaig néixer l'any 1797 a Londres. Soc escriptora. Vaig ser l'autora de la primera novel·la de ciència-ficció. Li vaig posar el títol de Frankenstein. Però, com que sóc dona, la societat no em va considerar. I, de fet, ningú sabia que jo vaig crear el gènere de la ciència-ficció narrativa. I van atribuir el mèrit a Jules Verne i a Wills, autors que n'hi havien nascut encara quan jo vaig escriure Frankenstein. Jo sóc Hedy Lamarr. Vaig ser actriu i inventora de la base de sistemes de comunicació, com el Wi-Fi, el GPS, el Bluetooth. Gràcies a mi, ara podeu buscar en internet, mirar vídeos en YouTube o fer TikToks. Però la societat, en lloc de reconèixer-ho, com que sóc dona, em va ignorar. La nostra societat ens va amagar i volia oblidar-nos. I vosaltres ens heu rescatat de l'olvid. Xiquetes, mares, treballadores, Pareu molta atenció! hi ha hagut moltes més dones amagades al llarg de la història, moltíssimes. Isabel de Villena, abadessa defensora de les dones. Júlia Coromines, psicoanalista. Violant Carnera, penjada per Bruixa. Maria Pi Sunyet, pionera del feminisme. Josefina Torrents, pionera de l'esport.
Pepa Colomer, la dona que volia volar. Ajudeu-nos a rescatar-les de l'oblit. No deixarem que es tornen a amagar. Mai més!